És una qüestió que avui volem analitzar amb Cristina Borralla, advocada de Futur Legal. Cristina, benvinguda de nou. Molt bon dia. Aquest auge que trobam en aquests darrers mesos de botigues de compra-venda d'or té a veure en què també és una bona època de preu d'or, de preu màxim d'or? Sí, efectivament, s'estan obrint ara establiments i botigues i oficines de diferents, també moltes plataformes online de compra-venda d'or, perquè ara mateix estem amb una, podríem dir, una febre d'aquest metall preciós, com va passar l'any 2011, i per tant hem de tenir molta cura, perquè està clar que això el que fa és tots aquests establiments que estan obrint, el que fa és donar sortida a una necessitat que el mercat ara mateix ha posat damunt la taula, no? Però sí que podem donar 4 consells que ara donarem per tal que les persones que estiguin interessades en tal vegada adquirir o vendre aquest metall preciós doncs tinguin molta cura. Tal vegada podrien començar per vendre, que segur que hi ha més persones interessades en vendre, no tant que en adquirir, no? Perquè és vera que els preus, l'habitatge, la situació, si hi ha hagut un auge és perquè molta gent intenta també treure dobbers amb les vendes d'or. Quins consells podríem donar? Perill d'estafa, també? Com assegurar-se que és un establiment certificat, legal, que el procés és segur? Podem començar per aquí, si te sembla, Cristina? Sí, doncs el perill ja no és en vendre, sinó en adquirir, no? Realment les persones que venguin, doncs ara és un bon moment per vendre, perquè, de fet, avui ha pujat per primera vegada en tota la història d'aquest actiu, ha pujat per damunt dels $3.000 el lingot, no? Per tant, és el preu més alt que hem tingut fins ara. Hem de recordar que després de la crisi financera del 2008, del partat 2011-2016, va haver-hi una caiguda del 45% d'aquest metall. Per tant, és un producte, és un actiu que fluctua moltíssim, que és molt volàtil. Per tant, les persones que vulguin ara vendre, doncs, home, és un bon moment per vendre, perquè ara mateix donaran un preu molt més elevat, però l'alerta l'hem de posar en les persones que el vulguin adquirir, no? Ja el vulguin adquirir a través de compra directa, com podria ser una botiga, però molta cura, sobretot en plataformes digitals i compra online, perquè, clar, aquest lingots o aquests productes han d'estar certificats, han de tenir un determinat estampat, una determinada puresa, és a dir, tot això mos ho ha de garantir la casa que mos vengui o la plataforma que mos vengui aquest actiu online, no? Per tant, molta cura. Després podem també comprar, que això és el que ara està en auge, no, diguéssim, que és la compra d'or a través d'accions, a través de fons d'inversió, d'ETFs, que són el que fan, són fons d'inversió que cotitzen en borsa i el que fan és una rèplica del valor de l'or en el mercat bursàtil, no? És a dir, que la persona pot comprar directament físicament anant a una botiga, pot mantenir aquest lingot a casa seva o pot fer-ho a través de plataformes o fons d'inversió. Però, importantíssim, molta de cura, molta de cura, i sobretot si ho compres online o ho vols fer a través de fons, posa't en mans de persones expertes, per favor, perquè després hem trobat situacions molt desagradables, que el que ens han venut no era realment, no tenia la puresa, no tenia... I després aquí tenim un problema greu per tal de recuperar els dobbers. Guardar factura, importantíssim, si el que fem és una compra directa, que ens donin una factura i que ens certifiqui la puresa de l'actiu. I això podrien ser les advertències principals, però sobretot molta cura amb les persones que comprin online. Cristina, una curiositat. Per què s'està tornant a acumular? Perquè, clar, nosaltres ho veiem com una cosa, per ventura, en tota la informació que tenim, com una cosa antiga, no? Acumular lingots d'or, no? O sigui, acumular que nostre lingot d'or. Per què se torna en això? No sé si donen més seguretat que, per exemple, aquests dobbers que tenim un compte corrent, que realment no són físics, i al final allò físic acaba donant més seguretat, d'alguna manera? Sí, les persones, les consumidores, els inversors finals, no? Petits inversors, cerquen la seguretat, no? I el fet de tenir una cosa física que teva te dona una certa creença de seguretat, igual que tenir un bé immoble o altre tipus de bé, no? Per què ara he reviscolat aquest tema? Per la situació geopolítica que tenim. Tenim una situació d'inestabilitat política i comercial molt gran, i els bancs centrals europeus són els que més estan invertint en bo, justament, no?
més que els consumidors finals, són els bancs centrals europeus els que hi estan invertint per cercar aquest valor refugi que doni, perquè l'or sempre ha estat un valor neutral i el que fan és cercar aquest actiu que els hi doni una protecció davant de les caigudes de les divises i sobretot des de l'entrada de Trump. De fet, molt de països el que estan intentant és desdolaritzar-se, és a dir, deixar d'invertir en dòlars i fer-ho d'una altra manera, i és aquí on tenim aquest auge. Xina, Polònia, països que estan molt de vora d'Ucrània, són els que més estan invertint, els seus bancs centrals europeus, i clar, tota aquesta demanda fa que el preu pugi i se situï en el valor màxim que ha tingut a la història. Estem parlant que l'or té una història de 5.000 anys. 5.000 anys d'història, no? I ara, per primera vegada, ha pujat per damunt dels $3.000. I això és una mica per tots aquests factors, però especialment per l'entrada de Trump. De fet, Trump, quan va entrar, va dir tot aquell que vulgui deixar el dòlar, els hi ficaré uns arancels del 100%. O sigui, només entrar a la Casa Blanca va manifestar aquest fet, no? I això, tot aquest conjunt de situacions, de circumstàncies, és el que ha fet que hagi pujat tantíssim el preu. Per tant, aquella persona que tingui or a casa seva i digui vull vendre, doncs fantàstic, és el moment, però les advertències, la cautela, les hem de tenir sobretot en les persones que vulguin comprar, i no anar a una joieria i comprar, sinó comprar com a inversors, no? Com a professionals, i a través de plataformes. Aquí sí que els donem aquest missatge de que molta cura i se posin en mans expertes. Record quan érem petits que estudiàvem el patró O, que després crec que després de la Segona Guerra Mundial se va al tal dòlar, perquè com que era com a més estable. Què passa? Que és que això no és un valor refugi. No està bé tenir invertit en bo, o n'hem de saber per comprar or. Si jo tinc ara fet un càlcul, amb 1.000 euros puc comprar 10 grams, no? Això és una bona inversió o això és per gent que en sap? Bueno, si el que fem és una compra petita, com pot ser una joieria o una cosa així, per això no tenim problema. No? El tema és quan la persona vol invertir en aquest actiu, perquè no deixa de ser un actiu més com qualsevol altre. Doncs aquí sí que el que li recomanem és que ho faci d'una manera diversificada, és a dir, que no fiqui tots els seus estalvis amb això, sinó que diversifiqui la seva cartera i ho faci a través de professionals, perquè se pot comprar o directament o se pot comprar a través de fons d'inversió, que el que fan és replicar el valor de zona al mercat, que podria ser una alternativa molt millor. Però això sempre hi ha estat, sempre l'hem tingut, i el tema és ser conscients de que ara estem en un moment de febre alcista, però recordem, això ja més o manco va passar l'any 2011, després de la crisi de Lehman Brothers, i va caure un 45%. Per tant, és un valor que fluctua moltíssim. En termes d'economia financera, podríem dir que és un valor que no és segur, perquè el seu valor mitjà puja i baixa moltíssim. Per tant, si el que cercam és una inversió a llarg termini, segura, estable, invertir tot amb això seria un autèntic desastre. Però ficar una petita part de la nostra cartera d'inversió diversificada amb això, doncs hi ha fons i SICAVs i tal que ho fan. Per tant, pot ser una alternativa, però sobretot molta cura. No ficam sempre tots els nostres estalvis amb el mateix actiu. Una curiositat també, aquestes botigues que compren què se sol fer normalment? A partir d'aquesta compra, cap on va aquest or? Perquè ells també han de treure un guany, és a dir, a qui li venen o a partir d'on circula, diguéssim, aquest or que compren? Sí, ells donen circulació. Si parlam de petites botigues que tenen un tràfic relativament controlable, ells donen sortida ells mateixos, o després ho venen a altres botigues, és a dir, que és algo freqüent, l'únic que el producte, l'actiu, ha d'estar degudament certificat, sobretot la puresa, que a vegades hem tingut problemes amb això, no? Que te venen una cosa d'una puresa i realment no ho és. Ells donen sortida. Ara la crítica un poc la tenim a gran escala, no? Perquè estem parlant de si ara la febre de l'or tothom vol comprar, però què passa en termes de sostenibilitat, de medi ambient, perquè per darrere hi ha mineries, no? Que han de crear, han de treure tot aquest, no deixa de ser un metall preciós, és a dir, molta cura amb la doble lectura de lo que podem arribar a fer si mos en va un poquet escapat a tots i ara mos dona per treure això, perquè sabem que desgraciadament estan països del tercer món, no? Generalment.
Una curiositat abans de cloure. Josep Palacios, propietari de diferents botigues de compra de venda d'or, ha Ara dit... l'hem vist, la que Exactament, van de veure les imatges. ha dit que només a la seva botiga ha comprat des de 2010 fins ara prop d'1,5 tones d'or, pagant més de 55 milions d'euros. Tant d'or tenim a Sitges. He fet la divisió, són 100 grans cada dia. Quan tenim molt d'or guardat. Doncs sembla que sí, que és una cosa que tal vegada se va heredant i anem engordant i en situacions econòmiques complexes o complicades com la que tenim avui en dia, desgraciadament, doncs la gent li dona sortida. És que en quant a vendre, pot ser el moment, perquè estem parlant d'una valoració que en història mai n'hem tingut. I el rècord és avui. És el rècord, avui de matí ha sortit per tot, no? Que estem parlant dels $3.000, és a dir, és que entengui ara alguna cosa és molt valiós. Clar, és que vulgui comprar, aquest és el que ha d'anar amb molta de cura. I una curiositat, podem anar a diverses botigues a la vegada un dematí i mos oferiran diversos preus? Sí, perquè es valora això. És que me fa por. És que és això, no? O sigui, això pot passar, Això pot passar perfectament, que tu de matí hi hagi un preu i l'endemà n'hi hagi un altre, perquè cotitza el segon, i com he dit, és un valor molt volàtil. Parlava del mateix dia. No, sí, el mateix dia. Amb hores de diferència, no? No sé també si hi ha botigues que han d'anar alerta amb això, que en un mateix de matí, quan sí que hi ha un preu fixat, ells potser juguin i te'n paguin manc o això, supos que també podria ser, no? En botigues més locals, més petites, no crec jo que s'adoni aquest cas, però sí que és cert que d'un dia per l'altre ahir se publicava amb una valoració X i avui de matí, quan he mirat, abans de venir aquí he mirat el valor, he al·lucinat perquè estava per damunt dels $3.000, rècord històric, no? Molta cura. Rècord històric de l'or, just avui, dia 25 de març, parlàvem amb Cristina Borrallo, advocada de Futuro Legal al respecte, sobretot si voleu vendre o comprar o al manco tenir clares aquestes bases, els conceptes i els millors consells que sempre molts els dona ella. Moltíssimes gràcies, Cristina. Gràcies a vosaltres.